La Cabana és una novel·la històrica que té com a principal referent els fets de la Fatarella, uns esdeveniments en els quals van perdre la vida 32 pagesos del poble a mans dels anarquistes de la CNTF. Així doncs, és una novel·la que parla dels fets, però no només això, sinó que fa referència a tota la història esdevinguda a Catalunya des de començament del segle XX fins l'any 1937 i 1938. A La Cabana es parla d'un poble, de la Fatarella, de com vivia la gent, com moria, com se distreien, com ballaven, com feien les festes i les feires. Tot un món que cada vegada ens queda més a lluny, però que val la pena tenir una referència.